parlarem o estem en aquesta presentació de la importància dels sistemes de control de cara a fer les instal·lacions més sostenibles. Hem estat, durant el boom de la construcció d'abans de 2007, on la gent muntava quilocalories i frigories per un tubo i el control importava menys, i molts cops, com jo, per poca diferència de preu tendíem a sobredimensionar instal·lacions, en plan, mira, necessito 10 quilowatts tèrmics, doncs en posem 12 al per si de cas, com jo li dic. Què passem? Estem en un nou entorn, estem que a nivell energètic els preus estan creixent una barbaritat, i al final ara anem una mica a acotar, o sigui, potser no és tan important tenir frigories per un tubo, sinó acotar millor les frigories que tenim, entre altres coses perquè a nivell de comptadors de la llum, fa uns anys enrere jo tenia contractat a casa meva 5 quilowatts, me menjava 10 i no soldava diferencial, i ara una mica amb els nous comptadors paguem molt de potència contractada i estan afinant bastant en aquest sentit. Diguem que a nivell de presentació de marca, crec que ja m'ha dit que ja ho coneixeu, Arizona som un fabricant de sistemes de control, al final nosaltres tenim acords amb els principals fabricants de màquines d'aire i també de calefacció del mercat, i el que ens dediquem és a través d'uns termostats, una sèrie de plaques electròniques, a optimitzar el control de les instal·lacions i a fer-les més sostenibles. A nivell de localització, crec que, no sé si ho sabíeu, Arizona és un fabricant espanyol, tenim estructura a Màlaga, tot des d'una reixa normal i corrent als termostats, electrònica i més D, tot ho ensemblem allà i, de fet, recentment hem adquirit 25.000 metres quadrats per ampliar la fàbrica perquè són coses que al final la gent vol les cases més connectades, que al final per normativa anem empenyent cap a instal·lacions més sostenibles i són coses que venen, al final cobrim tot el cicle de producte, des de l'I+D al desenvolupament de nous productes, a la cadena de subministre de fabricació, al control de qualitat, a l'assessorament tècnic tant de preventa com de postvenda. Una mica en els orígens de l'empresa, nosaltres vam néixer l'any 97, a partir d'aquí vam fer el sistema de control amb reixes motoritzades i control de zones. En el 2007-2008 hi va haver un canvi molt important que vam començar a tenir integració amb els principals fabricants de màquines i fa uns anys enrere jo regulava zones però la màquina no s'enterava de res i això no sé fins quin punt era... Sí, tenia confort perquè cada zona tenia la temperatura que jo volia, però si jo no li replico el que està passant a la màquina, no sé en quin punt hi ha un estalvi darrere. Llavors vam entendre que el 2007 vam començar a firmar amb Panasonic, amb Samsung, amb Mitsubishi, amb Daikin, amb Haier, amb tots els fabricants de màquines d'aire del mercat, i el que fèiem és que el que nosaltres controlàvem ho replicàvem a les seves màquines fins al punt que avui en dia ja els fabriquem producte als propis fabricants. Diguem que Arizona té presència pròpia a Espanya, França, Itàlia i Estats Units, però, per exemple, a Regne Unit exportem material via Daikin, a Alemanya exportem material via Mitsubishi Heavy, on no tenim presència pròpia, exportem determinats productes via estar dintre del catàleg dels propis fabricants. El 2012 arribem a l'arribada de la digitalització, vam ser de les primeres empreses que vam desenvolupar el cloud per controlar via wifi una màquina. Gràcies a això, ara els fem el cloud d'alguns fabricants. Hi ha 3 o 4 fabricants de màquines que si tu compres una màquina de conductes o un casset i demanes l'aplicació via wifi, els fabriquem nosaltres en els propis fabricants aquesta aplicació via wifi, que és un producte que es diu Aidu, que parlaré després. En 2015 ens estem entrant en compromís amb sostenibilitat, a parlar de certificats conforme estem contribuint a que l'edifici sigui més sostenible. En 2017 entrem a integració i BMS i integració domòtica, és a dir, ja hem obert una línia específica de passarel·les de domòtica, és a dir, Arizona té el sistema de regulació, però tenim passarel·les per integrar a CANX, jo què sé, aquí en el PSA, per exemple, que demanen molt per política control fort, passarel·la de màquina control fort, tenim un canal més d'integració domòtica, com solucionar la part de clima de qualsevol instal·lació domòtica. I ara, 2021-2022, estem començant, ja tenim algun producte que ho incorpora i vindran més coses noves en uns mesos vista, a incorporar la qualitat d'aire. Arrel d'una mica de la crisi de la pandèmia, la gent muntava la seva màquina d'aire i al final tots estàvem superpreocupats en posar purificadors, en filtres EPA i demés. Ara integrarem,
la qualitat d'aire dintre de la regulació de la climatització com un element més, perquè al final s'ha demostrat amb la pandèmia que jo puc estar a 22 graus, puc estar a confort, però és molt important el tema de qualitat d'aire, i més que ho serà en un futur, perquè al final les normatives van cap aquí. Al final, partirem la presentació en tres parts, diguem, una part de desunificació i marc normatiu, parlarem una mica de RITE, d'IT de desunificació, de normativa, una mica per veure on estem i on anirà tot plegat això. Una mica, d'acord amb la normativa, llançarem unes quantes aplicacions cap a fer més sostenible les instal·lacions, i llavors hi ha una part d'eines i d'eines de prescripció, de blocs de BIM, una mica per facilitar la vida també en els prescriptors. En quant a zonificació i marc normatiu, tots tenim en ment que, o sentim a parlar, que hi havia un horitzó 2020, en quant a nivell de directives europees demanaven reduir un 20% d'emissors de CO2. Espanya ha sigut dels països més paralitzats perquè tota Europa en general, perquè ni de broma estem contribuint, i al final el que feia és que a nivell de normativa europea hi havia un marc comú per l'eficiència energètica i cada país elaborava els seus propis objectius nacionals, objectius que anaven de tenir, de renovar edificis, i sobretot edificis públics, perquè també havien de predicar una mica amb l'exemple, reglamentar obligacions d'eficiència energètica, tots tenim en ment que és obligat una certa renovació d'aire en els edificis, és obligat establir una ventilació, és obligat zonificar i tenir una gestió acurada de l'energia, i al final totes aquestes normatives van cap a l'objectiu de reduir emissions de CO2. Fomentant també comptadors i medició. Ara ja, des d'aquest any, Barcelona, per exemple, que hi ha molt de bloc, Girona potser no tant, amb caldera centralitzada i per tot l'edifici. Abans, la factura d'aquesta caldera centralitzada anava per metres quadrats, és a dir, tants metres quadrats liquido un 10%, un 20%, un 30% de la factura. Ara ja és obligat ja posar comptadors per edifici, perquè això de partir-ho per metres quadrats, què passava? Que la gent deixava la calefacció oberta, el que és gratis o pagaré el mateix, anava prou fet, una mica el que passa en hotels, el que passa en llocs així. Ja s'està mirant el tema de medició i comptadors, informar cada vegada més el consumidor final, cada vegada tenim un consumidor final que probablement, si sou arquitectes, fa uns anys enrere, vosaltres proposàveu i l'usuari quasi que havia de creure. Ara molts cops l'usuari busquen tanta informació que quasi en determinades coses estan superposats en la matèria, vull dir, també s'encarreguen que cada vegada l'usuari et marca més directives i fa més difícil la vostra feina, perquè al final també és adaptar-te al que et demana l'usuari, entendre el que perceps d'ell, és de fer com una mica de psicòleg també, i això poder-ho replicar a la instal·lació de casa seva, vull dir que cada vegada tenim un públic més exigent i més conscienciat una mica en complir les directives energètiques. Estan entrant també bastants temes de certificació conforme el meu edifici és sostenible i està curat i s'adapta a aquestes normatives. Diguem que això cada vegada va més, i al final ja es van incloent indicadors d'eficiència energètica, actualització de les exigències de l'edifici, ja en obra nova ja has de complir determinades obligacions perquè et certifiquin, determinats aïllaments. Al final tot va cap a un aport mínim en tema d'energies renovables i incloent en el codi tècnic algunes variables, com pot ser la transmitència de l'envolvent, com pot ser el control solar, com pot ser la permeabilitat d'aire. Cada vegada s'està complicant més de cara a tenir edificis més sostenibles i més acurats amb el medi ambient. La normativa en context d'unificació, la novetat més forta que ens implica a nosaltres és que en l'última revisió del RITE ja es parla de control de temperatura en un sistema de climatització zonificat. És a dir, ja no val posar una caldera i que bufi a tot arreu, ja no val posar una màquina d'aire en el sostre del bany i que et bufi a tot arreu, sinó ja parla del sistema de zonificació. Ho diu com a tal que és obligat la zonificació? Cada vegada tenen més conceptes, però sí que és veritat que sempre està la normativa una mica ambigua i això fa que per desgràcia, moltes vivendes no vagin zonificades perquè nosaltres ho vivim.
Al final, totes les cases, tothom té un interruptor de la llum a cada habitació de casa seva, ningú posa el diferencial de la casa i il·lumina tota una casa a la vegada. Doncs estem fent això amb el pastís de clima, que moltes vegades dintre la factura energètica de la llum de casa nostra és la part més significativa. Per tant, és que és lògic que al final s'hauria de controlar la climatització per espais, per no climatitzar tota l'hora i perquè també per orientacions, per estratificacions, tens necessitats tèrmiques bastant diferents. Nosaltres sí que quantifiquem que l'IT de zonificació, la 1.2.4.5.4, que més de 70 kW sí que necessita el projecte una direcció tècnica i un certificat d'instal·lador. Entre una potència compresa entre 5 i 70 kW fa falta una memòria tècnica i un certificat d'instal·lador i menys de 100 kW no és necessari presentar documentació, amb la qual s'escapa una mica. Amb la qual cosa nosaltres entenem que més de 5 kW ja hauria de ser obligat una zonificació. Una zonificació pot ser amb una màquina centralitzada i un control per zona, que és una de les solucions que proposem, o pot ser posar un multisplit amb un 4x1 o un fan coil a cada habitació. Al final l'estàs zonificant, sigui per sistema centralitzat o sigui per màquina, estàs zonificant i és el que pretenem. No és ni millor ni pitjor, sinó són diferents solucions que s'adapten a diferents pressupostos que tenim com a projectistes. Però sí que ja parla en l'última revisió RITE d'estar equipados con dispositivos de autorregulación que regulen separadamente la temperatura ambiente en cada espacio interior o en casos justificados en una zona de calefacción seleccionada en conjunto. És a dir, ja estem parlant que cal zonificar. Cada vegada més hi ha gent que posa un sistema de zonificació per complir, diguem, amb el RITE. Hi ha llocs, depèn del certificador, serà més estricte o menys estricte, però tot sembla indicar que es començaran a posar serios amb aquest tema una mica per complir i anar en conseqüència amb les directives europees. No m'ha quedat clar, llavors no és obligatori, però és un comentari que fa el Codi Tècnic, entenc. És un comentari que fa el Codi Tècnic, no és obligatori perquè diu o en casos justificados en una sola zona de calefacción. Un cas justificat quan és? Que no tinc diners per gastar-me i ja està justificat o que és un espai... Saps què vull dir? O sigui, és obligat, però hi ha alguna coletilla que fa que grinyoli una mica tot, però que és un concepte que fa uns anys es parlava d'aquesta IT de zonificació, ara ja en l'última revisió ja parlen estrictament de control de temperatura de zonificació i tot fa pensar que les pròximes revisions ho deixaran més acotat, perquè al final el RITE el que van fent van tenir normatives i quan veuen que hi ha forats que s'escapa la normativa, doncs ho van acotant més. M'explico? Aquesta frase hi és. Per tant, en teoria, hauria d'haver un dispositiu... En teoria, què vol dir? Que per cada 5 quilowatts hauries de zonificar. És a dir, si jo tinc, jo què sé, jo puc tenir un pis de 100 metres quadrats que necessito 10 quilowatts tèrmics. Clar, si jo fes una màquina zona nit de 5 quilowatts i una màquina zona dia de 5 quilowatts, estaria complint. Si jo tinc una màquina de 10 quilowatts per tot i no tinc cap regulació, no estaria complint. Vale? A no ser que ho tingui justificat. A no ser que ho tingui justificat. Què vol dir justificat? Està bé. I és com una via d'escape que hi ha ara mateix. Clar, per això, quan la normativa avanci, aniran traient aquests matisos, s'anirà concretant què vol dir. I cada cop està clar que va més cap a que no hi hagi un matís, que serà obligatori. Al final és com una comparativa tonta, però imagina't la llum, no? O sigui, avui en dia ningú s'imagina que tu tinguessis un interruptor per la llum per tota la vegada, oi? Sí, això ho he entès. És que és això. És que és això, al final. Aquí pots apagar. I que tots hem canviat LEDs a casa nostra, el LED és un 10 o un 15% del consum energètic i el clima és un 50%, doncs clar. Però dic, amb aquesta qualitat del cas justificat hi ha una petita fuga, ja depèn de lo estricte. Les màquines cada cop són més inverter, ja no són totes velocitat, la majoria comencen a ser inverter totes, i el que busques és que si la màquina és inverter, que tu puguis fer un control perquè la màquina sigui inverter. Ja es regula per presó diferencial de conducta. Ara, no sé, perdona, tot és un nivell, abans, o sigui, pots diferenciar entre un inverter, un aire condicionat, una bomba de calor normal tradicional i un aerotèrmic? Sí. Ràpidament, perquè aquests conceptes... Ara entrem en aplicacions per aerotèrmic i per aire condicionat i diferenciarem una mica
els diferents casos. No tinc tota la topologia de casos per no durar 3 hores la xerrada, però sí que els casos més rellevants en parlarem. I una mica, això és el que estàvem dient. Inclús, si entra una variable, primer, per el que hem dit, on tingui el termostat, tant si vaig unificat com no és unificat, tinc les zones de confort, però les altres zones depèn una mica de l'orientació, de la càrrega tèrmica, de les necessitats de l'edifici. També entra en joc una mica, que també comença a parlar a la revisió del RITE, és el tema del confort. Que abans el RITE parlava, tinc que ser eficient. Bueno, doncs soc eficient. Doncs res, no climatitzo casa meva, no gasto res, estic sent, amb perdó, l'hòstia d'eficient. Que no té sentit. Ara també comencen a incloure termes de confort. Clar, és important tenir confort, perquè si estic sent molt eficient i no tinc confort com a usuari, doncs per què em serveix l'edifici? Un edifici també és per satisfer el confort de l'usuari, que és un altre terme dels que està entrant últimament. Cap a la construcció sostenible. Cap on anem? El que hem parlat. Nosaltres vam començar 20 anys enrere que tu agafaves un conjunt de conductes, instal·laves la màquina normalment sobre del banc, aquí et distribuïa una red de conductes i què passa? On jo tenia el termostat, allà tenia el confort que jo volia i a les altres zones dependia una mica de les característiques de l'edifici. En el seu moment, quan vam entrar l'any 97, vam ser una mica pioners amb això, vam dir que mereixeria posar un element motoritzat a la reixa, un termostat per habitació, inalàmbric cablejat, menys maco, menys maco, però que porti sensor de temperatura i poder regular individualment cada zona, que seria el concepte, un concepte zonificat, concepte de control de temperatura per habitació. Cap on tenim? Nosaltres vam néixer amb això i què passava? Tu com a arquitecte es feia una reforma integral, que hi havia aire, però molts cops també hi havia una calefacció, va entrar una mica en auge el bombeirotèrmia amb control per terra radiant per impulsar la temperatura i treballar de manera eficient, i què ha passat? Diguem que vam començar a aglutinar terra de radiant, poder integrar algun split d'un altillo o d'un annex, diguem que el concepte d'Airzone poder integrar qualsevol cosa de la climatització de la casa, i això és cap on estem anant. Des de controlar la instal·lació de conductes i reixes motoritzades, o jo ara vull fer, tenim dispositius que vull fer intel·ligent una màquina d'aire normal i corrent que ja estigui instal·lada. Cap on anem? Al final el que proposem és lligar l'etapa de gas refrigerant, abans que ho parlem més endavant, però per anar introduint coses, quan vaig d'expansió directa, vaig amb gas refrigerant, és a dir, el que jo tinc la màquina exterior fora, la màquina interior dins, i el tubo frigorífic que comunica va amb gas refrigerant, que ara ja, quasi tot ja és R32. Fa un parell d'anys, no sé, però passa molt ràpid el temps, vam passar de gas de 410 al nou gas de R32, que vol dir que dintre del tubo frigorífic circula gas. Quan jo vaig amb aerotèrmia, dintre del tubo frigorífic circula aigua. És la principal diferència. Una màquina d'expansió directa és una màquina de gas, una aerotèrmia és una màquina d'aigua. També conegut com fan coils. Exactament, les unitats terminals es diuen fan coils, però hi ha unitats terminals fan coils, pot haver-hi unitats terminals radiadors o terra radiant, hi ha diverses unitats terminals. I al final el que intentem és unificar les instal·lacions de refrigerant, les instal·lacions hidròniques i les instal·lacions d'element radiant i unificar-ho tot en un mateix control, en una mateixa aplicació, en una mateixa gestió de climatització. Que al final aquí hi ha els principals fabricants als quals tenim integració, n'hi ha alguna marca blanca més, i això ho extrapolem bé a un sistema de control BMS, és a dir, a una domòtica, a un KNX que us sona segur, a un Lutron, a un control fort, al final són protocols de domòtica, perquè molts cops en domòtica, jo què sé, il·luminació persiana són relés d'entrades i sortides que és bastant fàcil d'integrar i de programar. Què passa? Al moment que hi ha clima, llegir temperatura de consigna de màquina, modular tren de velocitat de ventilador, hi ha molta feina darrere de treball amb els fabricants i per tant és el més difícil de gestionar a nivell de... I molts cops en vivenda el clima és de les coses que es deixa fora justament perquè o l'integrador en sap molt o és les coses més difícils de lligar i diguem que volem també ser el partner de l'integrador per facilitar aquest treball. Independentment que llavors hi hagi pantalles nostres
o hi hagi pantalles, jo què sé, de Zoom o de Gira o de qualsevol fabricant que cregueu oportú. Vale? I ara, la revolució. La revolució és que està molt, el tema del control per veu s'està posant molt de moda. Google i Apple tenen un potencial brutal d'arribar a l'usuari final de recopilació de dades i s'està portant molt el tema del control per veu. Què passa? Una domòtica és un pèl més rígida i un sistema cablejant, necessites un especialista d'integració domòtica. Molts cops, en tema de Google Home i Alexa, aquesta gent aglutina una aplicació que dintre de la seva aplicació aglutinen tots els fabricants. Per tant, tens una domòtica a un preu molt més assequible i molt més assequible a nivell d'usuari final i de flexibilitat de fer coses, també inclús a nivell de reforma. Hi ha un boom brutal en tema del control per veu, en Google Home i Alexa, i ara també ho posaré perquè des d'avui o des d'ahir, després de 1000 papers, també tenim integració amb Apple HomeKit, que ens ha costat la Bíblia, ens ha costat bastant. A nivell d'interfaces, al final, el que veu l'usuari, han fet algunes interfaces bastant estètiques, bastant intuitives per entrar per usuari final, des d'un termostat amb pantalla color i arrastrar pantalles, després, si veniu a la tarda a la fira o una estona, en tenim algunes, una solució cablejada, una solució inalàmbrica amb dit d'electrònica i pila de botó, i llavors hi ha una solució que en diem Lite, que és un interruptor intel·ligent que permet engegar, parar, posar 3 graus amunt, 3 graus avall. Un interruptor de la llum. Perquè al final, això per ambients d'oficines, per hotels que la gent toca molt, per algú que ho farà servir per veu o ho farà servir per la tablet, perquè més, al final té sensor i ja està. L'altra cosa bona que l'hem fet, sensor d'humitat, per tema de control de refrescament. No és habitual aquí, però sí que d'un l'altre amunt ens hi trobem més, que la gent, ambients més secs, que la gent fa refrescament i el que et fa és que et creua humitat, et creua temperatura i en funció d'això t'apararia un té refrescant i t'activaria el fan coil o et faria aquesta gestió de climatització. Una mica a nivell d'interfaces i a nivell d'aplicació. Al final, tots els sistemes volem que vagin connectats. El fet de tenir aplicacions permet monitoritzar, tenir widgets de temperatura. Hi ha algun producte que es posa una pinça per metre en el quadre i tens una monitorització del consum. Cada vegada els usuaris estan més susceptibles amb aquestes coses i al final el telèfon, la tablet, és el mando a distància més intuïtiu possible, és el que tothom està acostumat avui en dia a utilitzar. Per tant, diguem que tots els paràmetres de configuració, tot el programa horari, tot es fa des d'aquí perquè és el que la gent està més acostumada a manejar. A part que sempre que tingui connectivitat és quan té la sortida a Google en control per veu integrat. També a nivell de... Hi ha unes quantes captures de pantalla, com es veuria les zones, una mica es podria tocar tot. També molt important, ens agradaria fer gala d'IoT, de sistemes connectats. Per què? De la mateixa manera que la tele de casa és Smart TV i hi ha actualitzacions, si nosaltres tenim el sistema connectat, anem volcant actualitzacions i anem actualitzant millores. Dit d'una altra manera, ahir vam estrenar la integració amb Apple HomeKit. Si jo tinc un sistema de fa 2 anys enrere i el tinc connectat a internet, puc actualitzar el sistema i ho puc fer compatible amb HomeKit. Si no tinc internet, no tinc aquesta capacitat de millorar el meu sistema cada dia una miqueta. Per això hi ha molta gent que diu no, és que és un senyor gran de 80 anys i no ho farà servir. Però només a nivell d'actualització, a nivell que l'instal·lador mantenidor de l'edifici o de la casa pugui entrar en remot i veure el que passa. O si la senyora Maria no se n'entera de canviar de fred a calor i... Nosaltres recomanem 100% tenir la casa connectada, inclús a nivell potser més de postvenda també, perquè ens podem connectar en remot i és que podem arribar a veure si 2 restes estan generades per les gràfiques. Vull dir, abans la percepció de algú falla, vaig a l'obra a mirar-ho, tenim infinitament més informació en remot avui dia que no en presencial. Una mica és el concepte. I aquí una mica dir el tema del que hem dit. Sempre hi ha el sistema connectat a internet, tinc integració per Amazon Alexa, per Google Home i ara des de fa poc amb Apple HomeKit, perquè és això. La gent pot lligar el meu paquet amb la climatització, pot lligar l'alarma, pot lligar, jo què sé, el toldo i al final tot va convergint en una aplicació, tens una domòtic sense haver-t'ho de programar, tot va convergint tot a una única aplicació d'una manera bastant més assequible econòmicament que no tenir un sistema domòtic integrat que està molt bé però que has de tenir poder adquisitiu per fer-ho perquè són xifres bastant fortes.
Vale? A nivell de construcció sostenible, què hem fet? Vale, és evident que poder regular per habitació estem estalviant, perquè puc apagar zones, puc regular-les respecte si no zonifico. Això és evident. Què hem fet? Diguem, aquest model l'hem posat en un simulador de Transys, que és un programa de simulació energètica, i està obtenint uns paràmetres d'estalvi que es poden reflexar. Vale? A través de la simultanietat podem també reduir la potència instal·lada. Clar, què passa? El que dimensiona un instal·lador sense un projecte, en plan, tantes quilocalories metre quadrat, bueno, no totes les zones tindran les mateixes necessitats tèrmiques, sobretot en vivenda no estaré funcionant tota la vegada i per tant molts cops el que recomanem és no posar tanta potència i gestionar millor aquesta potència. Per tant, la gran majoria de cops podem reduir la potència perquè igual durant la necessitat tèrmica del matí, depèn de les orientacions, la càrrega màxima al matí no està al mateix lloc que la càrrega de la tarda. De la mateixa manera que si jo, no sé si teniu un multisplit a casa, doncs jo tinc un 3x1 i la suma de les interiors té més potència que la màquina exterior que tinc instal·lada fora pel tema de simultanietat, doncs una mica passa el mateix en un sistema centralitzat, que molts cops ja podem posar una màquina una mica més petita. A part d'això, tenim uns algoritmes d'eficiència que li fem a les màquines, que fem xequejos amb el terme-retorn, que aprofitem, diguem, la curva de les màquines, li donem integració amb IoT i al final tot això que es tradueix en si jo puc posar una màquina menys potència, puc reduir la quantitat de gas refrigerant. Per tant, tot el que sigui reduir gas refrigerant equival a reduir quilos de CO2, que és el que ens demanen les directives europees. Vale? A nivell de models, ja dic, nosaltres tenim el model Transys basat en el sistema Energy Plus, que és un sistema de simulació energètica, i diguem que ja de fa uns anys podem simular i millorar la qualificació de l'edifici posant un sistema de zonificació. A través de com? A través d'un software propi, que és AirZoneSim. AirZoneSim és un software que està homologat dintre de PostCalendar. No sé si feu servir el Hulk de cara a fer certificacions o no, és bastant farragós, tot sigui dit, però diguem que aquest model, tu et faries, què passa? El Hulk és un programa que es va implementar el 2007, el 2007 aquests sistemes de gestió no existien, és a dir, tu et pintaves una caldera o un terra radiant i no et podies pintar zones, o et pintaves una màquina d'aire i no et podies pintar zones, i el que hem fet és que tu fas la simulació d'una única zona amb el Hulk i t'importes dintre del Hulk l'arxiu AirZoneSim que està homologat dintre del Ministeri i et fa una comparativa de la vivenda sense control i la vivenda en control. Millora energètica tens segur, però a vegades es tradueix en una millora de lletra o a vegades no, depèn una mica de les característiques de l'edifici. Com que el Hulk és molt farragós, ara hem tirat també algun software de tercers. No sé si us sona Tecton 3D, que és un altre programa homologat pel Ministeri per fer certificació energètica, i també un complement en SGCF, que és un altre programa per fer certificacions energètiques homologat pel Ministeri. Aquí no té res a veure, és un programa que pot ser CIPE, que permet treure la simulació energètica de la vivenda. Què s'ha fet? També incorporador a software tercers més lleugers, més fàcils i menys farragosos, com pot ser el Hulk. Què passa? El Hulk per edificis de determinats quilowatts és obligatori, però per certificar una vivenda o alguna cosa amb poques necessitats tèrmiques, és a dir, més de 70 quilowatts necessitaria el Hulk sí o sí, però igual per fer una promoció de 4 xalets adossats amb el mètode simplificat que utilitza Tecton i que utilitza SGCF, ja ens valdria per fer la certificació. Et demana, diguem, menys paràmetres, per tant no té un motor de càlcul més simplificat, però més accessible, diguem. I en França estem entrant en CIPE-Term, que és el bloc de simulació energètica de CIPE a França, i aquí estamos en ello de cara a utilitzar CIPE per això. Al final el que fem és modulem la casa amb els blocs de Transys, obtenim una comparativa d'estalvis que van entorn al 50-60% d'estalvi en calefacció i el 25-40% en refrigeració, vull dir que eren estalvis significatius, però és el que estem dient, no estem climatitzant tota una vegada. Una pregunta, pots tornar enrere? Sí. Arriba.
L'altre. Quan tu dius això, o sigui, a nivell d'un despatx d'arquitectura, Sí. la part aquesta central no hi és. Perdó? O és un assessorament que feu vosaltres? A Nosaltres estem o allà o estem aquí? A nivell d'espai d'arquitectura, nosaltres el que hem fet és portar un model de zonificació per veure quin estalvi repercuteix. Però el trànsit aquest és obert als arquitectes? No, o sigui, el trànsit és el mètode L'assessorament que fan ells. és el mètode de simulació energètica. El que és obert és el Hulk, el Tecton o l'SG Safe. Bueno, obert o pagant un cànon. Vull dir que un despatx d'arquitectura no treballa en aquesta part central, no? Energy Plus és el motor de càlcul que fan servir la resta de programes. Exactament. Energy Plus. Exactament. FIPE, que és el que faig servir jo, té contractat amb Energy Plus el motor de càlcul, el que se suposa que és el més potent del mercat. I el Hulk no ho sé què fa servir. Sí, no, jo he treballat molt amb això i ara estem també amb Només és això, és el motor És el motor de càlcul al qual ens basa o exportem els models Airthon i SIM, si utilitzo el Hulk, o software de tercers, com podria ser Tecton o SG o CIPE. Bueno, aquí una mica a nivell d'impactes, i el que hem dit moltes vegades, a nivell de resum de càrregues màximes puntes i simultànies, hem aplicat 3 exemples de 3 ciutats, i molts cops, el que dic, solen poder baixar un escaló de potència, un cas que sense zonificar podríem anar amb una màquina de 12 kW i mig, podrem zonificant, podem anar amb menys potència i per tant menys càrrega de refrigerant i fer l'edificació més sostenible. Ja dic que actualment estem en el SG Safe i a Tecton posa pròximament, però ja estem. L'únic que ara mateix t'has d'importar un plugin i a partir de la següent versió de Tecton ja vindrà aquell plugin, inclús tenim una mica de sort en aquest cas, perquè així com Tecton i CIPE també utilitzen noms genèrics, com que un sistema de zonificació no té cap nom genèric, posen Airthon i és el nom de la marca directament, és a dir, tenim una mica de màrqueting en quant al nom en aquest sentit. En quant a construcció sostenible, no sé si heu sentit a parlar, m'imagino que sí, d'alguns certificats. Què passa? Això ve molt de la promotora estrangera que ve a edificar aquí. Quants collons hem vist cartells de promocions? Prothon en aerotèrmia, superguai, supersostenible, de lujo. Així. I llavors els acabats poden ser així o no tan així. Què ha passat? S'han estandarditzat una sèrie de certificats, en aquest cas BREEAM ve més de Regne Unit, LEED ve més dels Estats Units, Verde és el mateix en versió espanyola, diguem, que és, jo dic que aquesta vivenda és molt sostenible, però qui m'ho demostra això? I aquest certificat el que és que hi ha un auditor extern que el que fa que audit de l'edifici que compleixi uns certs punts amb uns certs requisits. I per tant, si jo tinc un edifici, un certificat BREEAM, que és el més conegut d'aquests 3 certificats, vol dir que compleix una sèrie de punts en una sèrie d'apartats. Això que ve molt? Una promotora estrangera que va fer una promoció a la Costa Brava i vol que la seva promoció sigui BREEAM, molts cops per dir que és molt sostenible i també per vendre més cara, òbviament, aquí ningú perd diners. I el que fa és, aquesta certificació BREEAM ha de complir una sèrie de requisits, et ve un auditor BREEAM, que hi ha uns quants homologats a nivell de Catalunya, i t'ha de certificar que tots aquests punts es compleixen. Entre aquests punts no he posat a dir, estem donant punts a diverses categories. Jo que sé, per exemple, ara estem col·laborant amb PGI en una obra a Gavà que ens demanen que, per donar punts a BREEAM, demanen que tingui a la casa una pinça perimètrica que et medeixi el consum i que t'ho reflexi a l'aplicació. Tenir aquest detall és un criteri BREEAM. N'hi ha molts altres i hi ha 1.000 apartats. Si us interessa, inclús a la web posa un document amb quins punts donem en cada un dels apartats, però ja dic, tampoc no podia estar aquí comentant apartat per apartat, però al final el que està clar que el fet d'estar estalviant ens dona punts a tot aquest tipus de certificats i si jo certifico, si l'auditor em dona el títol de BREEAM, és això, és com la garantia que té la promotora estrangera a que estic fent un edifici com toca i com Déu mana. També dins del consorci de la plataforma de Passive House, una mica d'acord amb el nostre compromís amb el medi ambient i poder regular per zones. I ara estem entrant en algun producte que estem començant a entrar també donant punts en qualitat d'aire.
arrel de la pandèmia, el que ens trobàvem és que la gent es va posar molt de moda posar un purificador a part i ara el que estem fent és integrar-lo dintre de l'equip de climatització. Tenim algun producte que el que es fa és que mitjançant ionitzadors es posen ionitzadors a la comporta i el que fa és purificar l'aire. En clau què? En clau, una mica a nivell de qualitat d'aire, això ja ho sabeu de sobres, és que una mala qualitat d'aire pot provocar tossos, al·lèrgies, no tant de confort, i una mica el coronavirus ha estimulat una mica el tenir també la qualitat d'aire integrada dintre l'edifici. Què anem? Anem per ionització. Ionització què és? Com un xip que va a la comporta, que una sonda de la retorn que medeix 3 graus de partícules en ppm, establim una alta, mitja, moderada, 3 graus de partícules, i nosaltres podem que la zona, a part de climatitzar, també mogui ions. Aquests ions arrastren les partícules que tinguen en suspensió a l'aire i et purifiqui. En aquest sentit, hem fet algunes proves en càmeres d'ensajos una mica per garantir que realment tingui aquesta aplicació. També és veritat que alta concentració d'ions en un espai molt petit és contaminant. Nosaltres no recomanem que s'ionitzi una sala, crec que eren de menys de 5 metres quadrats, recomanem deshabilitar-ho perquè una gran quantitat de concentració d'ozó en una sala també té els seus pros i els seus contres, el tema de l'ionització. No és perillós en un espai diàfan, un espai de 10 metres quadrats, posar ions i cap problema, i ja està més o menys dimensionat que emetre en l'ambient una quantitat d'ions acord al cabal d'aire que m'arrastra la comporta, per no tenir descompensacions d'aquest tipus. Per tant, també es pot integrar un sistema de recuperació de calor, això? És el següent pas. A nivell d'ara, la integració que tinguem al sistema de recuperació de calor és molt bàsica. És que a través de la meva aplicació jo puc programar, com si fos una zona més, una renovació cíclica. Tenim, dic un spoiler, estem desenvolupant una sonda, primer de CO2, però també volem fer la de nitrats i de més, per integrar també el tema de ventilació d'aire, perquè és el següent pas per acabar d'estrenyar encara més. A dia d'avui la integració que tinc amb el recuperador de calor és molt bàsica, és a nivell d'on-off i no gaire cosa més, és a dir, m'ho fan servir en indústria, en oficines, programa una renovació, de 6 a 7 del matí abans que tenia a treballar i al migdia, i de 2 a 3 de la tarda per anar fent, però la idea és també treure sonda de CO2, però també és bo que sigui de nitrats i d'algunes partícules més, per integrar també i fer un sistema de control de ventilació més potent, una mica per donar més punts a tots aquests certificats de sostenibilitat. Són coses que anem treballant. Aquí una mica el tema de la reducció de partícules, una mica que han fet alguns ensajos en uns laboratoris de Madrid, de Granada i de no sé on més, amb unes càmeres climàtiques, i realment sí que el tema de la purificació té tirada. És una mica l'estructura del producte, hem de tot integrat, clima i ventilació i connectivitat. Ara anem a mirar una mica a nivell d'aplicacions, és el que hem dit, discriminem expansió directa i aerotèrmia. Dintre l'expansió directa, és dir, una màquina d'expansió directa és una màquina exterior que es comunica a l'interior amb gas refrigerant. A nivell de solució d'expansió directa, què hi ha? Des d'un modulet d'una solució que en diem AIDU, que al final AIDU és un modulet per controlar via wifi una màquina, és un modulet de 100 i escaig d'euros per controlar via wifi una màquina, és a dir, tinc un caset de Genés aquí Panasonic, el vull controlar per app, que el caset té 10 anys i les apps, o el vull controlar per veu, que el caset té 10 anys i això no existia. És igual, de 2007 en endavant la gran majoria de màquines són compatibles. Què estem donant aquí? Una màquina tonta, entre cometes, l'estem convertint en una màquina amb IoT. Què ens dona això? Molta capacitat d'integració, integració amb una escala d'un edifici, o també ens trobem molt d'edifici en indústria, en ajuntaments, en llocs municipals, que hi ha molt de popurri de màquines perquè van fent fases, i aquí tinc uns casets d'una marca, allà els tinc d'una altra marca, i podem anar unificant tot dintre d'una mateixa plataforma
de gestió, encara que vagin fent fases. Tenim alguns casos d'èxit molt xulos en ajuntaments, que és això, que hi ha la biblioteca amb unes màquines, jo què sé, les oficines de l'Ajuntament amb unes altres màquines, o en indústria, que ens trobem molt. Diguem, és una solució molt senzilla, que és per controlar via wifi una màquina i tenir control per veu. És fer intel·ligent una màquina amb un mòdul de 100 i pico d'euros. Al final, una promoció de vivendes que igual no es volen gastar molts diners perquè són per llogar, doncs mira, el propietari pot posar aquest modulet i pot tenir el control, i pot lligar-ho a un tercetero, i pot tenir una sèrie de beneficis. Inclús puc tenir blocs amb màquines diferents, i al final, per 100 i pico d'euros, li dono una mica més d'intel·ligència a la màquina. Diguem que seria l'aplicació més senzilla possible, que en local aniries amb el mando del propi fabricant i en remot amb l'aplicació nostra. Això ha començat molt pel tema de... La gent va començar amb les llums de Nadal i l'Alexa i tinc integrat les llums de Nadal, i ara vol integrar la màquina de clima, que amb un mòdul a 100 i pico d'euros pot tenir integrada la seva màquina de clima. Per tant, aquest aparell substitueix el termostat del fabricant? No, diguem que el termostat del fabricant tu el mantindries per treballar en local, és a dir, jo vull obrir l'aire d'aquí, li dono el mando del fabricant, i en remot vas amb l'aplicació Wi-Fi d'Airzone. Què et dona l'aplicació Wi-Fi d'Airzone? Possibilitat de fer escenes, possibilitat de controlar per veu, possibilitat de programador de calendari, o possibilitat que jo puc tenir una segona residència en un lloc i una casa en un altre lloc, amb màquines diferents, tecnologies diferents, o puc deixar una franquícia que tingui una forneria aquí, una altra a Palafrugell i una altra a Figueres, i puc anar aglutinant tot dins de la plataforma de gestió. I té un límit de maquinària? És que abans parlaven de 10, amb el wifi només donava per 10? No, al final tu vas afegint... Sí, vas afegint mòduls i no té límit. L'únic que tu pots fer grups de programació, és a dir, tu pots fer edificis, és a dir, edificis i neix. No, parlo tu aquí, no? Que tens les persianes i tens aquesta màquina i tens un interruptor i tot va per wifi. I el router a mi m'han dit que té un límit de 10 màxim. Depèn del router, també. Normalment, si són oficines, un router domèstic, en oficines, normalment van amb ports i IPs i temes informàtics i ho trampeix. Ja dic que he fet això, he fet algun hotel gros que van canviant, que van fent màquines. L'aplicació? L'aplicació és aquesta. Cada pastilla hi du, pots fer grups, per exemple, oficina, casa, entraries a oficina, i això seria una pastilla wifi que tens a cada màquina de clima. M'explico? La màquina de recepció, sala de reunió, vestíbul, aleshores pots entrar de forma individual i controlar cada màquina, o pots fer una acció dintre de l'oficina. Jo vull ficar-lo a modo calor, a 24 graus, tot. I automàticament m'ho ficat totes les màquines en modo calor 24 graus. Es pot fer com grups de programació per ús i coses així. Que, per exemple, aquí podríem fer, no sé, m'ho invento. Tota la planta, per plantes, per allà. Planta segona, no? Que és aquesta, planta segona, les màquines que vulguis integrar, totes les màquines que vulguis, a la planta segona. Sí, obrir a les 8 quan entra a treballar i pleguin a les 7 de la tarda, jo què sé. I la persona responsable d'aquest edifici, quan marxen, en comptes d'anar mirant a totes les sales que estiguin les màquines apagades, té aquesta tablet o un mòbil, escena apagar i fas una escena que tot cap avall. O la avall. pantalla de l'ordinador o el telèfon i agafa i diu, doncs vinga, ostres, aquestes màquines estan en marxa, doncs vinga, les vull apagar totes. Les apaga totes. M'explico? O si tens una segona residència o tens una oficina a Lleida i dius, ostres, la màquina de Lleida a veure si està en marxa, doncs aquí la puc apagar. No has de tornar allà perquè la màquina s'ha de quedar en marxa. La diferència d'això sobre un mòdul d'IR d'aquests d'Amazon de 20 euros, vull dir per la gent no sàpiga, què passa? Un mòdul d'IR el que fas és tu copies les trames del mando. És a dir, tens un mòdul xino, que tu copies les trames del mando. Què passa? Si se'n va la llum o tu no veus l'estat de la màquina. És a dir, jo poso la màquina a 20 graus, però si l'IR no està orientat o se'n va la llum, tu no veus l'estat de la màquina. Una mica la gràcia del mòdul és que tu entres per bus, entres per comunicacions i en tot el moment veus l'estat desbidireccional, és a dir, quan es canvia la màquina, si tu canvies la màquina es reflexa l'aplicació i si ho canvies l'aplicació reflexa la màquina.
Ho dic perquè hi ha mòduls, ostres, mòduls d'Amazon, 30 euros. Sí, però són mòduls xinos que el que fan és replicar, diguem-ne, simulen el mando, diguem. No es comuniquen amb la màquina. És la principal diferència, molta gent no té clar aquest concepte. Que la majoria d'esplis domèstics que porten wifi integrat ja va així, però diguem que és una mica més professional. Tema de control per zones i màquina de conductes. Aquí, quins elements intervenen? Intervenen reixa intel·ligent, qualsevol tipus, qualsevol format, des d'una reixa lineal més estètica a una reixa doble de flexió no tan estètica però orientable per les lames, al final, o una comporta de conducte si es vol un tipus de reixa molt determinat, un termostat en cada ambient, i sempre diguem que hi ha dos elements electrònics. Una és la central del sistema, que és el que administra l'obertura de comportes i termostats, que al final jo tinc una central domèstica, 8 zones, una més gran a 32 zones, i una passarel·la de comunicació, que és el que és específic, vull la passarel·la Panasonic, vull la passarel·la Samsung, vull la passarel·la LG, que és específic per la màquina. Que això al final, la gran majoria de màquines al mercat són compatibles, però si no hi ha un llistat a la web, que tu li poses la màquina anterior i ja et diu la passarel·la que necessites, igual que els i2. Tinc una màquina de fa 10 anys, no sé si és compatible, a la web hi ha un llistat que amb el codi de l'anterior ja et diu quin mòdul has de demanar, i són coses que tenim molt controlades. Entre altres coses, perquè és el que, no us ho he dit, l'I2 aquest, diguem, si tu avui dia demanes una màquina 1x1 a algun fabricant, és que no vull dir noms, et ve aquest mòdul I2 com si el fessin ells, però que realment els hi fabriquem nosaltres. I això ens va molt bé perquè tenim informació dels canvis que faran a les màquines quasi al mateix temps que ells o abans que surtin al mercat. I ens dona bastanta fortalesa i ens permet exportar la marca a llocs on no tenim presència com a tal. Ja dic que a nivell d'estructura, el mando de la màquina sempre queda dalt al sostre per codi d'averies, no serveix per res, termostat a cada ambient, element motoritzat a cada ambient, i al cantó del sostre, en el registre on posem la màquina, que sol ser de 60x60, i es posa la placa electrònica i la passarel·la i el mòdul wifi que ja va integrat dintre de la mateixa capsa. A nivell de preu, perquè tingueu un ordre de preu, uns 450 euros per zona, és a dir, una instal·lació de 4 zones, són uns 1.600, 1.800 euros. Normalment la gent que munta, els instal·ladors que munten molt, pressuposten una partida fixa de 2.000, i si hi ha 3 zones es guanyen més i si hi ha 5 es guanyen menys. Però per aquí van els tiros a nivell d'una noció d'ordre de preu. Això és el que fa gas. Hem dit, màquina exterior, es comunica amb màquina interior amb gas. Tema d'aerotèrmia. Quina diferència és l'aerotèrmia? L'aerotèrmia és un fluid... És una màquina exterior d'aire condicionat que es comunica per gas, com si fos una màquina a la nevera, a la unitat interior, i d'aquesta unitat interior, que és el que reemplaçaria, diguem, la clàssica caldera de condensació o de gas, Però des d'aquí, des de la unitat interior, cap allà, tot és igual. Sí, exactament, però diguem que tu, a la unitat terminal, aquest circuit seria de gas, si fos expansió directa, i ara és un circuit d'aigua. La diferència és aquesta. Per què diuen que és molt més eficient que una caldera? El fonament de la bomba de calor, aerotèrmia o no aerotèrmia, és que jo robo fred de fora i el trasllado a dins. I la relació és de 3 a 1, és a dir, per cada quilowatt que jo pago, n'estic posant 3 quilowatts tèrmics, s'ha saltat, 3 quilowatts tèrmics dins. Per tant, és una relació 3 a 1. La caldera, una caldera de gas és una relació de 1 a 1. Jo pago un quilowatt, tinc un quilowatt, no és un quilowatt, és una mica menys perquè ja em perdo sempre, però tinc un quilowatt tèrmic. Per això diguem que et computa com una energia renovable. Però la diferència entre una expansió directa amb un split, un casset, per gas, o l'aerotèrmia, que és clar, m'acosta molt veure la diferència perquè sé que això, que és el de l'aigua, ja ho he entès, això ja ho he entès, però el rendiment és el mateix? El rendiment és el mateix, l'únic que una màquina expansió directa no et pot fer aigua calenta sanitària ni terra radiant. M'explico perquè no hi ha el factor de passar aigua per un radiador.
M'explico? Si a l'especció directa no tens la unitat aquesta caixa interior. No pots fer aigua calenta sanitària, que és del principi... I és el que la normativa s'està posant molt, perquè et deixen establertes les plaques solars a canvi de posar aerotèrmia? Per al tema de l'aigua calenta. Vale? Llavors, què s'està proposant aquí? No sé si heu fet moltes obres amb aerotèrmia o no. Quantes obres heu fet amb el mando de l'aire i el mando de calefacció al cantó? Algunes segur. Algunes segur. I el que estem proposant és això a fora, un únic termostat, una única aplicació i tot integrat. Que tinc un equip de producció que em resol l'aigua calenta sanitària, em resol un impulsor a baixa temperatura per un terra radiant i em resol posar fan coils, doncs tinc un equip de producció, un termostat, un control que m'ho gestioni tot. No té sentit que aigües avall tingui els mandos duplicats i un mando a la sala de màquines per l'aigua calenta. Al final el que estem proposant aquí és integrar. Puc controlar per zones amb reixes motoritzades o no? Puc anar directament contra la unitat terminal tipus fan coil i el mando... Sí. Però abans, quan t'he preguntat si substituïa el termostat del fabricant de les màquines, m'has dit que no. T'he dit que no. Normalment el fabricant... A veure, si és fan coil, segur que sí, perquè pensa un mando fan coil té... O sigui, així com una màquina d'expansió directa té un protocol i electrònica, un fan coil té relés, no té protocol. Per tant, si és fan coil, el substituïm. Un mando d'expansió directa es pot substituir, però jo recomano deixar-lo al sostre. També hi ha casos i casos. Per què? Codi d'errors, ajustos de presó, paràmetres d'instal·lador, bàsicament. Sí que és veritat que tècnicament tu podries configurar una unitat, treure-li i emportar-te el... O jo què sé, o si tinc una obra molt gran amb un cabal variable amb 25 màquines, jo et diré, no en compri 25, saps el que vull dir? Funcionar funciona, passa que jo tampoc, des de Derzoni no som ningú per dir s'ha d'eliminar el mando del fabricant. Molts cops amb la màquina, sobretot, ja dic, amb expansió directa, al conjunt ja et ve el mando de sèrie. Per tant, jo el que recomano a dalt al sostre, per si un dia falta gas, ja representem alguns codis d'errors de màquines i tot, però potser no tots. M'explico? Potser els més rellevants. O a vegades aquestes màquines, sobretot en conductes, venen configurades amb 50 pascals, que és la força que té la màquina per vèncer per al canal del conducte. Pensa que si configures la màquina a 150 pascals, mous la cortina. Que no és lo normal tota aquesta configuració, però hi ha algunes tramades de conducte més llargues que potser en lloc de 50 fa falta configurar-lo a 100 pascals. Clar, què passa? Això s'ha de fer amb el mando de la pròpia màquina. Per tant, la recomanació de Derzoni és posar-la al sostre. Si tinc 25.000 màquines a la instal·lació, amb almenys una, o perquè la tingui en mantenidor per un moment determinat, connectar-ho i poder fer aquest ajust, però sempre a nivell d'instal·lador, mai a nivell d'usuari. Mai a nivell d'usuari fent. L'usuari fent un mando, punto, no... Ja està. Vale? I al final el que estem proposant és això. Tant en una versió més econòmica per controlar via wifi un fan coil, que seria dur el mateix que hem fet per expansió directa però per un fan coil d'aigua, que seria un apartament amb fan coils amb un termostat fred-calor, que en lloc d'anar amb el mando del fan coil de turno, posa un mando de cristall amb control per aplicació. Seria una solució senzilla per controlar un fan coil per aplicació, com un sistema integrat amb fan coil i terra radiant, que aquí el que faríem és, en lloc de tenir mando aire o mando calefacció, posarem un termostat Derzoni en l'aplicació, i diguem que la típica caixa de col·lector de terra radiant que controla les electrovàlvules, en lloc de ser del fabricant de turno, seria, diguem, un reglatero, diguem, nostre. Diguem que hauríem de reemplaçar la centraleta de calefacció del fabricant per la nostra per poder-ho lligar-ho, diguem, amb l'equip d'aire condicionat. El bo que tenim això, què passa? A una instal·lació d'aerotèrmia, terra radiant, fan coils, són 15.000, 20.000 euros i jo crec que és bastant curt, ¿vale? El sistema, doncs això, uns 400 euros per zona, un xalet, 2.000 euros. Però m'estalvio 100 i pico euros del mando de fan coil, 100 i pico euros del mando de terra radiant i el reglatero de regulació del terra radiant. Tens a la instal·lació un 70 o un 80% pagada. Pagant 1.000 euros més i estic tirant molt, o sigui que un pressupost de 20.000 a 21.000 no sol passar res, ¿vale? I quedes bé, poses un mando... O sigui, el terra radiant no veus res a la terra, vull dir, almenys poses un mando de cristall a la paret, li dones connectivitat a segona residència, li dones un plus d'acabat i al final com a arquitecte us interessa una mica vendre també les virtuts estètiques, que teniu allà no sé quants armatostes, queda regular i a nivell d'usuari tenir un únic controlador i un únic aplicació integrat li dones un plus a l'instal·lació. I al final, i aquí sobre aquí, què fem?
no vull que us manegeu també amb tot el que fem, però actuar sobre els equips, actuar sobre el tren de velocitat del fan coil, sobre la bomba circuladora, sobre l'electrovàlvula, sobre activar sobre tots els elements hidràulics del circuit. Inconvenient d'això que és un traje fet a mida, perquè així com una instal·lació d'expansió directa sota cavall rei, una instal·lació hidràulica depèn de si poso dipòsit d'inèrcia, de si poso una vàlvula de 3 vies, de si poso capçals de terra i ho faig per bomba, però bueno, al final, amb més mòduls o menys mòduls es pot fer tot. No pretenc que estant una estona aquí sapigueu els mòduls que necessiteu, però sí que us cregueu amb una idea i a nivell d'assessorament, nosaltres a nivell amb un Presto, un BC3, amb un SCAD, donem aquest tipus d'assessorament, inclús jo pujo a Girona mínim un cop per setmana perquè tenim moviment, sé que estic a Barcelona normalment, però mínim un cop per setmana estic a Girona perquè un dia faig potser ruta més Costa Brava, més ruta interior, més tal, però tenim moltes obres en aquest sentit i per això estem. Aquí diu una mica sobre tots els elements que actuem, que tampoc no entraré en la gestió, i diguem que l'estructura quedaria això. Jo tinc una aerotèrmia amb 3 fan coils, mando de fan coil no el compro, mando el terreny no el compro, i del mateix termostat lligo les dues coses. Fixeu-vos aquí, ja no hi ha reixes motoritzades, ja puc anar directament contra la unitat terminal, no té per què haver-hi reixes motoritzades. O puc fer una solució híbrida, amb jo què sé, ara està de moda un dúplex, que jo tinc un menjador cuina diàfan, que com que és una zona diàfana no té sentit controlar per zones, per tant allà aniria directament contra el fan coil o la màquina d'expansió directa, i llavors en una zona amb 3 habitacions, que potser tenir un fan coil bufant aquí al clatell no és òptim a nivell acústic, no tinc suficient espai, i allà sí que puc tenir un fan coil centralitzat i reixes motoritzades. Jo puc fer la combinació que em doni la gana, de la mateixa manera que jo puc fer servir l'aerotèrmia només per terra radiant i màquina d'expansió directa per aire condicionat. Vull dir que podem combinar el que vulgueu, en aquest sentit. Tant per instal·lació en conductes centralitzades o instal·lació d'aerozona tradicional amb aerotèrmia, però en lloc de tenir una màquina d'expansió directa en el banc tinc una aerotèrmia amb un fan coil i 3 zones motoritzades i un terra radiant. Al final això es pot fer la combinació que tu vulguis. El benefici és fer una gestió de la climatització, perquè també en aerotèrmia, crec que fan en Panasonic, fa Ponència, també, ells insisteixen molt. Què passa? La bomba de calor, tu mires el catàleg d'un fabricant i la màquina dona 10 quilowatts. 10 quilowatts a què? A temperatura exterior, 7 graus. Què passa quan estic a 3? Ja no em dona 10, potser em dona 8. Què passa? Si jo tinc una bona racionalització de l'energia, el dia que fa fred, o si munto una màquina Olot que potser fa més fred que aquí, doncs amortiu una mica aquesta pèrdua de potència de les bombes de calor quan a fora hi ha una temperatura extrema més extrema. Per tant, és un bon complement jugar també amb això. I no m'ho he preguntat, i diràs, però això que treballa amb fan coil per aire i calor per terra radiant? O no. Diguem que des de la pantalla o des de l'aplicació jo puc decidir si treballo per fan coil, jo què sé, per un pic puntual, jo què sé, vull a la nit que refresqui un rato i sabem que l'aire té una resposta més ràpida. Doncs jo podria dir, a través del termostat, si treballo només fan coil per un pic puntual, si treballo només per terra radiant, perquè un terra radiant té més inèrcia i és el més confortable i tinc sempre una temperatura més o menys estable, o inclús tinc un mode combinat, que què passa? Segona residència, casa Costa Brava, segona residència, porta 3 setmanes tancada i tinc la casa a 15 graus a l'hivern. Què passa? Si només treballo en terra radiant i tinc que posar 4 o 5 graus, em tardaria molta estona. I què fem en aquest cas? Doncs hi ha un mode de calor que li diem combinat, que et precalenta amb el fan coil per donar una resposta més ràpida i conforme vas agafant temperatura, va tallant el fan coil i va activant el terra radiant. És a dir, que l'usuari posa un numeret del sistema de treball. El que fa molta gent a casa seva, si té caldera i té un split i posa l'split un rato, abans la caldera no agafi res, diem que ho fem de manera integrada i automàtica, que hi ha una mica de simulació. Aquí estem simulant un gràfic que jo estic partint de 16 graus i posem consigna 21. Què passa? Com que hi ha mode salt tèrmic, m'activa la tapa d'aire. Una vegada em vaig apropant a 19 a 2 graus de consigna mentre la tapa de terra radiant i paulatinament m'anirà manvant la tapa d'aire, baixant el tren de velocitat de ventilador d'aire fins que talla automàticament, que ja estic dintre de l'histèresi. Dic que dintre de la gestió terra radiant controlem amb un PWM, que és per pulsos, les inèrcies. És a dir, si jo poso 22 graus, et talla 21,
et mira l'evolució de la temperatura, diguem que hi ha una mica bastanta intel·ligència per dins. També, una altra cosa que estem fent, que amb algunes màquines d'aerotèrmia ja també tenim passarel·la, i el que fem és que normalment si impulso a fancolls he d'impulsar a més temperatura, a 45 graus, més o menys, i si impulso terra radiant impulses a menys temperatura, a uns 25 graus. En funció de si jo impulso per fancoll o per terra radiant, jo ja l'envio a la màquina, s'ha d'impulsar a més temperatura o a menys temperatura. Ara aquesta integració d'aerotèrmies és bastant nova i la tinc per 4 marques, i ara entren 3 o 4 marques més de cara a final cada any, per tenir lligat això i també tenir lligat el tema de l'aigua calenta dintre de l'aplicació del mòbil. És a dir, que ja també des de l'aplicació puc controlar l'aigua calenta sanitària, que és el que ens faltava també per acabar de lligar tot plegat, perquè tenia el clima, tenia la calefacció i l'aigua calenta quedava una mica així a terra de ningú. Ara amb la passarel·la d'aerotèrmia també podem integrar la temperatura de l'aigua calenta sanitària. Bé, aquí hi ha una mica de simulació, però passo ràpid perquè si no, no acabarem. El que volia que us quedéssiu bàsicament és això, que en funció del que estigui passant, jo no he fet res, però en funció de la temperatura que jo tinc, doncs ja vaig fer la gestió de temperatures, de fancoll i terra radiant en modo combinat. Un altre estudi que se't donaria per una hora per parlar és una mica el mateix model de trànsit per expansió directa l'hem aplicat a aerotèrmia de cara a mirar de justificar també una reducció de potència d'aerotèrmia per tot el que hem dit abans, pel tema de les càrregues simultànies, també a costa d'estalviar quilos de CO2. És el mateix concepte que hem parlat per expansió per aerotèrmia, perquè al final, si optimitzo millor la potència de la màquina, sigui per aigua, sigui per gas, puc estalviar-me quilos de CO2 i fer una instal·lació més sostenible. Aquí hi ha algunes dades que ens dona l'estudi, està penjat a la web i us deixaré una targeta després, si segons t'interès li puc passar el link. Al final l'estudi amb el model de trànsit ha arribat a una conclusió que podem reduir la càrrega entre un 12 i un 22%, que això equival a uns 1.900 euros i que necessitem entre menys quilos de refrigerant. Ja acabem. A nivell d'eines, què passa? Hem mirat com fer edificis més sostenibles, però us he fotut el caco amb bombo i no. I el que hem de fer és, diguem, quedar-nos amb el concepte, però també donar eines perquè els prescriptors puguin treballar i siguin autosuficients. Hem fet unes quantes coses. Primer que tenim, si algú treballa amb BIM, tenim els blocs de BIM. Nosaltres treballem en família Revit. Ho tenim dintre, tant a la pàgina web de BIMobject com BIM & Co, tenim alguns mòduls de BIM, perquè són coses que també ha de venir. És una cosa que, en veritat, que ningú en sap, inclús nosaltres mateixos hem d'anar aprenent sobre la marxa, m'imagino que igual que vosaltres, però són coses que has d'anar-te posant i anar-te familiaritzant, però que està clar que el tema del disseny 3D cada vegada és més important de cara a establir un cert ordre a les instal·lacions i a saber on queden les coses, perquè si no ens trobem obres de fa 15 anys que quan comencem a buscar centrals i registres i coses ningú se'n recorda on estan i els papers. I el bo del registre BIM és que no es perd la feina que comença de la vostra part li arriba també al mantenidor de l'edifici, per tant no es perd, informació, perquè si no, el típic, es fa un projecte, hi ha uns amidaments, l'instal·lador li arriben els amidaments, però al final és un llistat de material i en planos amb 2D, que igual en el moment de l'obra aquesta central no va en aquest registre, sinó va a l'altre, i al final es perd la traçabilitat una mica del projecte i no es garanteix la visió de 360 graus que requereix un projecte i una mica ens estem posant a la família BIM. Dic que col·laborem amb una empresa externa que és Apogea, del Sur, que podem implementar el sistema Airzone en BIM, és a dir, jo faig un bloc en BIM i vull implementar la part d'Airzone, col·laborem amb una empresa externa. Depèn de la feina, té cost o no té cost, però vull dir que donem el servei per poder-ho implementar, perquè això són coses molt noves que tots de mica en mica ens hem d'anar posant perquè sembla que, de fet, en un organisme públic ja hi és, i són coses que assessorament que creiem important. Altra cosa, estem d'aniversari, per un xalet que potser m'ho fa l'instal·lador el càlcul i no hi ha un projecte darrere i de més. Hem fet Duxon. Duxon és un programa de càlcul de conductes. Obert a tothom, perquè ens trobàvem que amb CIPE fer un càlcul de conductes per un xalet com era molt farragós, implicava molta feina,
I, juntament amb la gent de Procedimientos 1, que no sé si us sona, és un enginyer de software del sud, que feia CLWin i DAWin, era un programa de càlcul de càrregues tèrmiques, hem fet aquest programet. Aquest programet és, jo m'importo un plano amb JPG o PDF, no puc fer amb AutoCAD per no menjar-me els programes de pago, aquest programa gratuït, em pinto aquí, em dibuixo aquí la màquina de conductes projectada, traçat de conductes i reixes, i en 20 minuts i no més, doncs en 20 minuts dimensionar càlcul de conductes, càlcul de reixes, velocitat de passos d'aire, el bo que té, si jo tinc una visita d'obra i canvio la tramada de conducte, o jo què sé, una cuina que no volia climatitzar i la climatitzo, el programa t'ho recalcula tot. Portem 20.000 descàrregues a Sud-amèrica, a Mèxic, a llocs que hem estat a la vida, de gent que mira, està molt xulo i és un programa molt facilet. Ho dic perquè a vegades, clar, la gent, una instal·lació de conductes, jo què sé, una màquina de conductes, jo què sé, 3 o 4.000 euros, uns conductes 1.000 euros més i un sistema 2.000 més. Ostres, que car! Rebut una memòria superpresentable de cara a una propietat, amb una mica amb els càlculs justificatius, amb una relació del material nostre necessari, perquè hem de fer una mica apologia del que fem, que llavors no volen controlar persones. Bueno, feu servir per calcular conductes i no li repliqueu la memòria, però hem de fer una mica perquè el fem gratis i obert a tothom, hem de fer una mica apologia del que fem. Inclús els mètodes de conducte estimats amb un 10% més per tema de retalls. Vull dir, és una eina bastant útil, que ara l'hem rematat i l'hem posat dins de la programet una eina que en diem herramienta ROI, que és per calcular el retorn de la inversió. Una mica m'ha agafat el xip que hi ha a la fotovoltaica, que en moltes cases que es posa fotovoltaica, l'instal·lador, diguem, rebota quan tardarà a amortitzar-ho, en aquest programet li poses el cost de la màquina i unes quantes dades de la màquina i et calcula el retorn de la inversió, és a dir, un sistema val 2.000 euros i et diu, amortitzar de SAM, 3 anys, 4, 6, 10. Una mica m'he agafat una mica el xip de fotovoltaica perquè, ostres, què ens passava si no també? Clar, al final diu, ostres, 2.000 euros més, molt car, no, barat. Home, ara que la gent està susceptible amb això, no n'hi ha prou a dir que que estalviem un 30%, sinó fer alguna cosa que t'ho acrediti. A dintre de nosaltres diguem que tenim dos webs, una web és Airzone.es, que és la web més visual, i llavors tenim myzone.es, que és la web més tècnica. Aquí hi ha fitxes de producte, tutorials de YouTube, els programets aquests que estem veient, esquemes de CAD, aquí està tota la informació més tècnica, tant la plataforma MyZone com una acadèmia. Doncs mira, he vingut a la xerrada i he fet unes quantes pinzellades, jo vull saber més d'algun concret. Dintre d'aquesta acadèmia, crec que us he posat un tríptic que hi ha l'enllaç, hi ha cursos més orientats a vosaltres, de certificació, de BIM, de tal, cursos més d'instal·lador de com es cableja el producte, cursos més d'integrador de com s'integra. Hem fet uns itineraris de cursos online, els 365 dies de l'any, les 24 hores, una mica per si us interessa més alguna temàtica en concret, són webinars amb un registre molt tonto, amb un mail, podeu fer qualsevol dels webinars i saber-ne més. O mira, ara tinc que fer un parell de xalets i tinc això, doncs em vull saber-ne una mica més. Doncs clar, jo tinc que donar una visió una mica general de tot plegat, però qualsevol, si algú té algun interès molt concret, hi ha cursos on pots trucar un dia i ens veiem un dia i parlem alguna cosa més en concret, vull dir, cap problema, jo aquí no sabia com aniria tot plegat. Això abans de la pandèmia ho teníem bastant, diguem que som una empresa bastant digital en eines informàtiques i aquestes coses i fem determinada inversió. I res, qualsevol cosa que necessiteu, gràcies per aguantar-me i espero que us hagi aportat alguna cosa, almenys.